Benvinguts tots i totes al MetroSim, un joc creat per FGC Sim, on podreu conduir trens de la línia 3 de metro i, des del desembre 2023, també de la línia 1. En aquest vídeo conduirem un tren de la nova sèrie 8000, on les megafonies que utilitza el joc provenen del vídeo d'aquest canal. Silenci i comencem!